i serà un acte, esperem, molt familiar i que tothom, tots els que estem aquí, tinguem un record de per vida en les nostres vides. Per començar, tindrem la paraula a la Rosa Pérez, que és vocal d'ensenyament del Museu Català de Biologia i que és membre de l'organització de la comissió organitzadora de l'Olimpíada de Biologia de Catalunya. Molt bé, bona tarda a tothom. Primer de tot, com a representant de la Societat Catalana de Biologia, voldria donar-vos la benvinguda a aquest acte de cloenda de la segona Olimpíada de Biologia, en nom de tota la comissió organitzadora que plega entitats de diversos caires en relació a la biologia. Aquest és un moment d'aquells, però, que es fa imprescindible agrair la col·laboració de totes aquelles entitats que amb les seves aportacions han fet possible que ens reunim aquí i puguem... En breu lliurarem els premis a vosaltres, els 16 finalistes de l'Olimpíada, els 5 participants a l'Olimpíada Espanyola de Biologia i els 3 guanyadors de l'Olimpíada de Biologia aquí a Catalunya. Gràcies de nou. Bona tarda. General d'Educació Secundària Obligatòria i Batxillerat del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Gràcies. Bona tarda. Bona tarda. Nois i noies, felicitats per estar avui aquí com a finalistes. Però en primer lloc, gràcies als professors, als centres, als vostres professors i professores, als centres que han fet que vosaltres, a partir de les vostres capacitats i també de les vostres ganes d'estudi, han sabut fer convergir aquestes capacitats i aquestes ganes d'estudi, aquesta il·lusió que abans deia, i han fet possible que esteu cursant un segon de batxillerat d'una manera brillant i esperem i us desitgem que tingueu molt bon final de curs, bones proves de les PAU. Segur que us esteu preparant intensament. Després d'això, el primer que hem de fer és donar les gràcies a totes les universitats, a la Societat Catalana de Biologia, al col·legi, a totes les entitats que s'han aplegat, que s'han treballat conjuntament per tirar endavant aquesta Olimpiada. Aquesta segona té 3 vies d'enfocar l'ètica. Una ètica per la persona, una ètica per la col·lectivitat i una ètica global. Una ètica individual, què vol dir? Que requereix de cadascú de nosaltres, de cada persona, que faci, que prengui consciència, que faci autoexamen permanent de quina és la seva aptitud cap als altres. Una ètica de ciutadans, de la col·lectivitat, que ens diu que hem d'assumir, cada persona hem d'assumir els nostres deures cap a la col·lectivitat en la societat en la qual gaudeix dels seus drets. Què fem nosaltres per la col·lectivitat? I una ètica del gènere humà global, perquè tots podem ajudar a canviar, a fer el bé a aquesta humanitat, a contribuir a prendre consciència d'aquest destí compartit que tenim, a tenir cura d'aquest nostre planeta, a preservar-lo, i per tant ell ens fa aquesta reflexió conjunta d'aquesta ètica que ha de, més enllà de les creences i de les qüestions religioses o personals de cadascú, tenim aquest deure col·lectiu. En el senyor Josep Maria Fernández Novell, que és representant de la Societat Espanyola de Bioquímica i Biologia Molecular. Gràcies. Bé, quan la Rosa em va dir que avui us havia d'adreçar unes paraules, vàrem quedar d'acord en què us parlaria sobre la importància de la biologia. Seré molt breu. La biologia, que ve del grec bios, vida, i logia, que vol dir estudi o ciència, doncs evidentment el que tracta és de l'estudi de la vida, dels éssers vius.
podríem dir que més específicament del seu origen, de la seva evolució, ja entrarem en altres punts, no? Deixeu-me, si més no, nomenar algunes de les disciplines que en formen part, no? La biologia és una disciplina eminentment científica. De fet, avui, doncs, si abans hem dit que bios era vida, doncs llavors és estudiar la vida des del punt de vista molecular. També és una disciplina científica i es dedica especialment, doncs, a la composició química de la cèl·lula, de les reaccions que es produeixen en la cèl·lula i seria el metabolisme i aquestes coses, no? La bioquímica és un pilar fonamental per la biotecnologia també. A partir d'ella, doncs, es pot treballar el canvi climàtic, malalties, com segur que ja us imagineu, càncer, malalties genètiques, etc. Docents que vareu participar en les Olimpiades de Biologia d'aquest any, els professors que els esteu empenyent, i sou vosaltres els que heu de fer encara més important la biologia. Gràcies. Començarem per donar un petit record en els 16 finalistes, que ara els anirem cridant per ordre alfabètic, i el record consistirà en un diploma acreditatiu d'haver arribat fins aquí, de ser finalista, i en un obsequi. Totes avui estan aquí amb nosaltres, però sí, en general tenim una bona representació de totes aquestes entitats públiques i privades que fan possible aquesta Olimpiada. Molt bé, doncs som-hi. Comencem per l'ordre alfabètic, us anirem cridant i us anirem donant aquest petit obsequi, d'acord? La senyora Mònica Rodríguez, del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, a la Miranda de Sant Just Desvern. David Boada Díaz, de l'Escola Sant Miquel de Barcelona. De l'Escola Professional Salesiana de Barcelona, Lluís Coll Cortés, de l'Escola Turó de Constantí. Coordinadora de les proves d'accés a la universitat, lliurarà els següents premis: Jaume de Dios Pont, de l'Escola Tecnos de Terrassa, i Albert Fàbregas Farfarià, de l'Institut de Ciutadania de Valls. El senyor Josep Magnès, representant del Col·legi de Doctors Llicenciats de Catalunya, lliurarà els següents premis: Albert Garriga Porqueras, de l'Institut Escola Industrial de Sabadell, i Xavier Hernández Àngels, de l'Escola Pia Sitges de Sitges. El senyor Servando Temprano, del Seminari Permanent de Ciències Naturals, lliurarà els premis a Marcel Labor de Solsona, de l'Institut Joaquim Aplà i Farregas de Sant Cugat del Vallès, i Marc Martínez Oliver, de l'Institut de Corbera de Llobregat, Corbera de Llobregat. De l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, lliurarà els següents premis: Anna Martínez Viguera, de Montcau de Mol, a la Tercera, i Joan Romera Oliver, de l'Institut Escola Industrial de Sabadell. El senyor Carles P, de l'Escola Mare dels Àngels de Barcelona.
Anna Morales del Col·legi de Biòlegs de Catalunya, lliure de l'Escola Sant Ignasi de Barcelona. En quart lloc, David Boada Díaz, de l'Escola Sant Miquel de Barcelona. Tot seguit lliurarem els Barcelona. El tercer premi a l'Olimpíada de Biologia de Catalunya, medalla de bronze, és per Xavier Hernández Arias, de l'Escola Pia de Sitges. El segon premi de l'Olimpíada de Biologia de Catalunya, medalla de plata, el lliura el senyor Ramon Jordana, secretari de la Junta de Govern del Col·legi de Biòlegs de Catalunya, i és per Marta Blanco Pozo, de la Miranda, de Sant Just Desvern. De la Generalitat de Catalunya, i la medalla d'or a l'Olimpíada de Biologia de Catalunya és per Jaume de Dios Pont, de l'Escola Tecnos de Terrassa. Molt tranquils, molt contents, la majoria, espero que tots, perquè amb independència, com l'altre dia us dèiem, amb independència d'haver quedat primer, segon, tercer o cinquè, 16, vull dir, la veritat és que l'important era estar aquí, participar i passar-nos una mica bé tots. Els desitgem molta sort en les següents Olimpiades, dic següents perquè espero que tots els que puguin arribin fins a Singapur, fins a Singapur, l'Olimpiada Internacional, i aquesta és una fita que ens agradaria a tots molt que passés bé. I per tancar l'acte i acomiadar-nos fins al proper any, esperem poder tenir forces, ànims i il·lusió per tornar a organitzar la següent Olimpiada l'any que ve, doncs el senyor Lluís Tor, president de la Societat Catalana de Biologia, ens farà un petit parlar. Sabeu que hi ha hagut els últims anys una gran explosió del coneixement en general, però de la biologia en particular. I quan parlem de la biologia parlem de tot l'àmbit que podria tenir algun prefix bio, des de els que ja ho tenen, com la bioquímica, fins als tota una colla de disciplines que han anat desenvolupant-se i s'han anat subdividint, tal com veiem abans, fent un ampli perfils i paisatge, diguem-ne, que hi ha molta cosa de biologia. També és veritat que aquest impuls l'ha fet també Catalunya, especialment els últims anys, a base de dos elements. Un, els departaments universitaris que han treballat d'una manera espectacular, també ampliant el coneixement, i els centres de recerca que sabeu que també s'han creat últimament, que també han fet aquesta aportació. I això ha fet que nosaltres